Benvingudes a la 11a jornada de monitors artístics de centres penitenciaris. Només una idea per mantenir aquesta tradició, en arribar a la 11a jornada de monitors artístics, primer dic que és una sorpresa i també acompanyada d'admiració. No és normal en l'àmbit de la gestió del coneixement, que en parlem, totes les organitzacions haurien de compartir coneixement i treballar en col·laboració. No és normal. Moltes vegades parlem, i jo crec, sincerament, que la comunitat de monitors artístics, que van començar, Antonio, Xavi, d'aquella manera, s'ha consolidat com una mena d'experiència real, en el que sí que podem dir, és un àmbit en el que les persones estan compartint coneixement i la seva col·laboració millora la feina i millora l'organització. Avui que parlem de l'administració hauria de ser més capacitada per funcionar bé, la nova gestió pública, i ha de ser una organització relacional. Tot això que s'escriu molt en papers no és real. La majoria de les vegades tenim la mateixa, però de vegades en la perifèria són els monitors artístics. La Sònia deia, és que la paraula monitors i tal, reivindicant-la. Al final, en les persones que esteu a la perifèria, moltes vegades la innovació ve de la perifèria, la manera millor de fer ve de la perifèria. I ara molta gent està dient de quina manera podem articular espais reals en el que el coneixement sigui important i n'aprendre tots de tots. Jo dic, anem a la perifèria, i la perifèria és monitors artístics i altres col·lectius professionals que entenen que la col·laboració és important. No sabem ben bé, algun dia hauríem de mirar què hi ha hagut d'ingredients específics aquí que ha fet que això, arribar a la 11a jornada, amb tot el resiguell de coneixement que heu aportat, si mireu, jo de tant en tant miro quin és el que s'ha fet i tal, des del principi, 2003, 2004, 2006, 2007, 2008, n'hi ha aportacions de molt valor. I aquesta és una, que no estava demanada. Qui ha demanat en l'organització un manual d'acollida? Són deures que hem de fer, però moltes vegades, quan el cultiu està fet, quan aquesta sinergia està creada, surt de forma natural. No ha hagut una demanda del director general, hem de fer, no. És una percepció d'alguna cosa que no va bé i la pròpia comunitat diu, per què no ho podem fer? Tant de bo que tots els col·lectius que treballen a l'administració pública tinguessin aquesta iniciativa per anar a buscar temes que no funcionen i aportar-los. A la qual jo dic, benvingut que aquesta 11a jornada estigui multiplicada per moltes més i tots estem obligats a aprendre d'aquest camí que sense saber-ho, a lo tonto que diem nosaltres, heu pensat des de l'àmbit més extern i jo crec que esteu donant lliçons d'algunes coses que sí que hauríem d'aprendre. Jo ho dic de veritat, la idea d'estar mirant què fa que la xispa aquella, l'espurna de la col·laboració sigui real, aquí està. Podríem parlar de què és el que trobem d'específic, podríem fer aquí tesis doctorals, però jo crec que la realitat és aquesta, que no falleu, quan arriba el febrer de cada any esteu aquí i a partir d'aquí inicieu un compromís, un recompromís d'arribar una altra vegada en alguna aportació i enmig de tot això, col·laboració, millora, aquesta manera de desestressar la professió vostra que és tan estressant, treballo molt en centres penitenciaris i tota aquesta pressió que rebeu, el que esteu treballant en els als usuaris finalistes, és molt elevada. La manera és treballar de forma col·laborativa i compartir i aprendre uns dels altres, com ho fareu aquí. A la qual cosa jo no m'estem més, a mà no volia dir. Moltes gràcies i et passo la paraula. Bé, molt bon dia a tothom i benvinguts i benvingudes en aquestes 11a jornades de monitors artístics dels centres penitenciaris. Jo penso que, com deia el Jesús, és a dir, veure doncs, que celebreu ja 11 edicions doncs, posa de relleu la salut del vostre col·lectiu. No? Jo sempre dic que el nostre sistema penitenciari té una gran riquesa
en té moltes. D'entrada, la principal riquesa és la missió que tenim, treballar per la reinserció. Però una altra gran riquesa que tenim és el fet de treballar de forma multidisciplinària. És a dir, poques organitzacions tenen el privilegi que tants col·lectius conflueixin en una mateixa missió, treballin per una mateixa missió. I penso que això és un tema que hem de valorar molt. Tenim aportacions multidisciplinàries de moltes ciències i de molts col·lectius, i entre elles la dels monitors artístics, per tant l'art i la cultura en l'àmbit de la reinserció, sumant a favor de la reinserció. Jo penso que aquest tema l'hem de valorar molt com a organització. I parlant del vostre col·lectiu, jo penso que vosaltres sou realment uns agents de canvi molt rellevants a l'organització, a través de l'art, a través de la cultura. Sou un col·lectiu que realment incideix moltíssim en la millora de la conducta dels interns, incideix moltíssim sobretot en els valors, en la transmissió d'hàbits i sobretot també en el creixement personal dels interns i les internes que tenim sota la nostra custòdia. Jo penso que aquest element, a través de la sensibilitat que destila el vostre col·lectiu, que per altra banda és innat a l'art, tant la sensibilitat com la creativitat, jo penso que amb aquests aspectes, sens dubte, sumeu molt i ajudeu molt al creixement personal dels interns i les internes, i això per mi té un valor d'un potencial increïble. Penso que jo no m'imaginaria la tasca de la reinserció en aquests moments a presons sense el vostre col·lectiu, vull dir, així de clar. Després, permeteu-me que us digui que a mi m'agrada molt venir en aquesta jornada a fer la inauguració, perquè jo copso quan vaig als centres que sou un col·lectiu que estimeu molt la vostra feina. Quan parlo amb els monitors en els centres, m'adono que realment hi ha una part molt emocional per part vostra d'estimar molt la feina que feu. I això, sens dubte, també té un valor impressionant, més enllà del compromís i la implicació que teniu, que també és molt. Crec que aquest és un tema que l'hem de valorar. Jo sempre, l'altre dia m'adreçava als funcionaris de Servei Interior a la inauguració d'un curs també de pràctiques professionals i els hi deia, que a mi no em sentireu a parlar massa de personal de vigilància i de rehabilitació, perquè jo crec que tots som personal de rehabilitació, la nostra missió és aquesta. I per tant els funcionaris de Servei Interior són també agents de canvi, i els hi deia també que estimessin la feina que fan i que la valoressin, perquè realment té un valor social molt elevat. Com deia el Jesús, en aquest programa Compartim de gestió del coneixement, crec que això és una gran eina privilegiada també que tenim. És a dir, sens dubte, la millora com a col·lectiu, la millora, la qualificació de la nostra intervenció, té aquesta eina com una eina que ens ajuda molt a compartir bones pràctiques i, per tant, a millorar la nostra feina i a valorar-la. Quan parlava també el Jesús de la guia d'acollida del nou monitor, t'adones que quan parlava de sensibilitat, realment aquest és un element que palesa també la sensibilitat, és a dir, que de vosaltres surti plantejar una guia d'acollida pels nous monitors, crec que és un tema de qualitat, de qualitat fina, i crec que això s'ha de posar de relleu. Darrere d'aquestes comunitats, i el programa Compartim fa anys ja que tira endavant, darrere d'aquestes comunitats sempre hi ha lideratges, perquè sense aquests lideratges això és impossible. Jo, parlant una mica de quins eren els lideratges, parlàvem de la Teresa Alférez, que durant anys també va portar la moderació d'aquesta comunitat, i també de la Sònia Marco. Jo crec que amb ells els hem d'agrair molt també aquest impuls, perquè si no aquestes comunitats realment no funcionen prou bé. Per tant, agrair-los molt aquesta implicació, agrair-vos a tots molt la vostra implicació, sobretot també agrair al Centre d'Estudis que segueixi impulsant aquest tipus de plataformes, aquest tipus de comunitat, i els ponents i totes les persones que participaran i que han fet possible aquesta jornada, també agrair aquest esforç. És un cop a l'any, però d'alguna manera és una trobada que el que fa és posar de relleu la feina que estem fent. Animar-vos a seguir amb aquesta actitud de millora, que penso que això sempre no la podem perdre mai de vista, i sobretot animar-vos a seguir aquesta actitud d'il·lusió i d'estimació per la feina que feu, perquè jo personalment, com a director general de presons, quan a vegades parlo amb companys del govern de la Generalitat i et diuen, ostres, realment aquesta direcció general, és un privilegi, és a dir, poder treballar amb persones i per persones, per les persones, jo no sé si trobaria una altra direcció general on pogués tenir més sentit la feina que faig, i per tant la feina que feu, i per tant us agraeixo moltíssim
la feina i a continuar endavant en la millora de la nostra actuació. Gràcies.